Hola, bona tarda. Soc el Nacho Rubí, de Fets per Sitges. I ara... Espera. Oi, esto no va. Hola. Hola, sóc el Nacho Rubí de Fets per Sitges i us presento els 4 primers candidats de la llista que m'acompanyaran. Hola, sóc Aitor Torres i em presento per millorar la vida dels sitgetans i les sitgetanes. Què tal? Jo sóc en Xavi García i ens presentem perquè volem vetllar pel benestar de les persones grans. Soc Larifont. Em presento per treballar en un Sitges sostenible i respectuós amb el medi ambient. Soc la Sílvia Pérez i em presento per defensar el benestar animal. Hola, sóc el Nacho Rubí de Fets per Sitges. Som una formació transversal, progressista i inclusiva. Fets per Sitges, un nou horitzó. Sí, hola, ei, hola.